nova obra a Sant Cugat, que és el que ens descobriràs per Festa Major. Bueno, tenim aquí a Sant Cugat un tema que forma part de les nostres arrels, que és el Pagalí Joan. I aquest any jo he agafat el Pagalí Joan i l'he convertit en una fantasia. O sigui, tenint el tema del Pagalí Joan, he volgut explicar una història. És una història, doncs, el Joan no només va comprar el Bano i... no recordo què més era. I el Ram, sinó que també, doncs, se'n va... Bueno, és tota una aventura, és com una banda sonora. I jo crec que és una cosa que no s'ha fet mai, i menys amb un tema com aquest, i que pot ser interessant, no? A més, ja no el toca la cobla, sinó que el toca una orquestra dintre de l'església del monestir. Crec que pot ser molt guai.